sabeu que cada setmana teniu el top setmanal de l'Squad. Comencem amb Apichat, que ens conta què és el ghosting. Està tot molt mal. Alguna vegada vos han fet ghosting? Per qui no ho sàpiga, el ghosting és quan hi ha una relació entre dues persones i una d'elles desapareix sense deixar cap rastre, cap missatge, cap explicació. Això no és bonico, això no s'ha de fer. És a dir, quan passen aquestes coses, s'ha d'enfrontar la situació i contar les coses tal qual com són, amb sinceritat, i ja està, les persones parlant s'entenen. Un exemple és quan l'altre dia vaig anar a sopar amb un amic i per a no pagar per separat vaig pagar-li una targeta i li vaig dir que després em farà Bizum. I bé, jo li mando missatges i no em respon, jo no sé per què, però no em diu res. I ara vos parlaré de les meves propostes per a traduir ghosting al valencià. Fantasming, aquesta està clara, o sigui, ghost és fantasma en anglès. Ruptura francesa, ve de l'expressió de anar-se'n a la francesa, que vol dir quan algú se'n va i no dona explicacions ni s'acomiada de la gent. Fer bola de fum, com si fora màgia, i desapareixes. Més infotisme. Doncs no, això està lleig. Acompanyem a Julio a un partit de pilota. Mira, han guanyat els rojos. Avui estem al Trinquer de Pedreguer i avui m'aneu a acompanyar a cobrir la final de la Copa Diputació d'Alacant. Per a cobrir aquests tipus de partides el material és molt senzill. Un 24-70 en la nostra càmera i el nostre teleobjectiu. I el més imprescindible, el casco, que les pilotaires van a tota pastilla. Què? Vos ha agradat? Deixeu als comentaris quina és l'última partida que anareu a veure. Loren ens mostra els camps de futbol més curiosos. Aneu amb cura de no encarar la pilota. Els estadis de futbol més estranys del món. El Tatan Cierny, un estadi ubicat en Eslovàquia i que té com a curiositat que entre el camp i la grada passa una línia de ferrocarril i de vegades en el partit passa un tren a vapor entre la grada i el camp. The Float, en Singapur. Es diu flotador perquè literalment està damunt de l'aigua. Estadio Juanguito Matuchelli. Es troba a Brasil, a la ciutat de Curitiba. I és curiós perquè és el primer estadi ecològic del món. Les grades es van cavar en terra. La fusta prové d'àrees de deforestació i el ferro vingué de peces de ferrocarril en desús. I per últim tenim el Almar Hitchen-Gaspon, l'estadi més alt d'Europa, a 6.600 peus sobre el nivell del mar, que és molt interessant perquè tant equips com afició arriben al camp en telefèric. I al estar en aquesta altura també provoca que l'aire siga molt més pur. Poseu-me en comentaris si jugaríeu en estos camps de futbol o si coneixeu algun estadi paregut o estrany que no t'ha posat. Adeu! Top 3 per a Gina amb una recepta de pastís de formatge sense gluten. El bo i millor de les postres. Avui farem pastís sense gluten i sense lactosa. La nata sense lactosa. Havien de ser unes galetes Maria o Digestive, però les úniques que he trobat al supermercat sense gluten i sense lactosa són aquestes. Mermelada de maduixa, la mantequilla sense lactosa, les fulles de gelatina, el formatge d'untar sense lactosa, el sucre, això és opcional. Serà triturar les galetes. Hem calentat la mantequilla al microones, s'afitxa les galetes. Passarem a mesclar-ho tot. Farem el motlle ficant un paper de forn. Teníem preparat de galetes i mantequilla, ho fiquem al motlle per a ser la base. Fem 2 fulles de gelatina i les fiquem a l'aigua. Posem la nata i el sucre al foc. Agafem el formatge d'untar. Mesclem amb la nata i el sucre. Des d'haver deixat hidratar 15 minuts les fulles de gelatina, s'integrem amb la nata i el formatge d'untar. Juntar el que acabem de fer amb la base. 3 hores a la nevera. És el moment de posar la mermelada de maduixa. Mitja hora a la nevera. Aquest és el resultat del pastís de formatge sense gluten i sense lactosa, que té una pinta... Esther es deixa este cover de Lola Índigo. Impossible no llançar-se a ballar. Una bachata d'aventura, mà a la cintura. Tu mira'm fix als ulls, així no em pots mentir. Deixem passar la nit, a veure quan dura la mentira que em guarda i que no em vol dir. Una bachata d'aventura, mà a la cintura. Tu mira'm fix als ulls, així no em pots mentir. Deixem passar la nit, a veure quan dura la mentira que em guarda i que no em vol dir. Richie guanya aquesta setmana amb un discurs sobre la sequera. No sigues borinot i estalvia l'aigua.
T'has donat compte de que cada vegada la calor ve antes? Estem en maig i pareix que estem en agost. I t'has donat compte que cada vegada plou menys? Hauríem de canviar el refrany per plou molt poc i per lo molt poc que plou, mai plou prou. Arrel d'ahir naix la sequera. I dic arrel per dir-ho, perquè si eixa arrel tirara a créixer en el piso, es moriria. La sequera és un fenomen habitual degut a la zona on ens ubiquem. Posa sol i sumes el canvi climàtic i els períodes són cada vegada més intensos i duraders. Augment de temperatures més reducció de precipitacions igual a sequera. Augmenta el risc d'incendis forestals i augmenta els processos de desertificació. Davant d'esta situació, sigues responsable en el teu consum d'aigua en el dia a dia. Dutxes més curtes. Tanca l'aixeta quan no necessites l'aigua. Utilitza correctament els electrodomèstics i consumix productes de temporada. Passar a formar part del grup de persones que intentem construir un món millor està en les teues mans.